Bones tardes, benvinguts, benvingudes en aquesta audició de final de curs. Avui serà un dia de moltes emocions. Com sempre ja sabeu que el que volem és que això sigui una festa, més que un gran concert, el que volem és que sigui una festa allà on celebrem el final de curs, tots junts, alumnat, professorat i vosaltres, les famílies. I per això avui hem pensat que ens havíem de fer participar un poquet també i per això ens hem deixat aquestes tires de colors que ara sortiran na Elsa i na Mireia i ens explicaran de què va tot això. Bona nit a tothom. Digues bona nit. Bona nit. O bones tardes, no ho sé, no és tan tard. Enguany havíem pensat fer un concert diferent perquè per fer-ho com cada any sempre hi som a temps. Tothom té aquestes cartolines importants? Val. Avui és un concert que és un poc un joc. Per tant, com ho farem en això? Aquí teniu les 9 emocions que ara na Mireia potser presentarà. Primer, escoltarem la cançó, no estarem pendents de les emocions, escoltarem la cançó i una vegada hagi acabat la cançó s'encendran llums de sala i tindreu 10 segons, nosaltres direm 10, 9, 8 i quan arribi a 0 ells alçaran, no ho sé, per exemple, el verd, l'enveja, no ho sé. Si ho endevinen, aplaudirem fort. Si fallen, no sé, ja veurem què fem. Estaria guai que ho endevinéssiu. N'hi ha algunes que són fàcils, algunes més complicades. Important, les cançons se podeu endevinar de 3 formes. Una per el que vos fa sentir la música, una per el que diu la lletra o la tercera pel context. No dic que vol dir el context, ja ho sabreu. Si fallam, evidentment, no passa res. I les emocions que tenim avui són 9. Què tenim, Mireia? L'alegria. Què és l'alegria per tu, vam? És aquella emoció hiperactiva que veu que fem purpurina i es fa cantar i ballar com si ningú t'estigués mirant. Té el riure fàcil, les piles carregades i la capacitat d'abraçar-te mentalment. Molt bé. També tenim la tristesa. És l'amiga melancòlica que apareix amb una manta, gelat i pel·lis tristes. Porta paraigües encara que faci sol. Tenim el fàstic. El sibarita del teu cervell fa puaj amb tot. Menjar estranys, olors sospitosos i vídeos de gent petant-se grans. Té el gust exquisit i cara de fàbrica de mocadors. La vergonya. Apareix quan recordes aquella cosa estúpida que vas dir fa 7 anys. És la reina del trágame tierra i porta un jersei que et tapa fins a les orelles. Té la capacitat màgica de posar-te vermell en 0,2 segons. La por. El vigilant nocturn del teu cap. Viu amb 1000 alarmes i sempre pensa en el monstre que el monstre de sota el llit està segurament en procés de mudança. Porta casc, armilla antibales i un spray de lavanda per calmar-se. Una de les nostres preferides, l'avorriment. L'emoció que mira el rellotge cada 3 segons i sospira com si fos un dramaturg en crisi existencial. L'ansietat. És un tambor que sona sense parar dins el cap. Es preocupa per el que ha passat, el que podria passar i per coses que probablement mai passaran. Beu cafè i després se'n penedeix. La ira. El volcà interior amb molta mala llet. Quan apareix, trenca coses imaginàries i insulta en idiomes que ni coneixies. Té flama als ulls i veu de locutor de heavy metal. I l'enveja. El vell tafanet que es queda mirant la finestra i diu: per què jo no tinc això? Sempre fa llistes de coses que ella es mereixia més que els altres. Molt bé, Mireia, aplaudiment per la Mireia. Doncs anem a començar amb la primera cançó. Aquesta és facileta, fàcil.
Difícil aquesta, Abans si podem encendre llums. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ho han endevinat o no? Sí! Alegria! Bueno, ara que ja ho he entrenat, anem amb una un poquet més complicada. La següent cançó és un clàssic de Rossini, el compositor d'òperes del segle XIX, i és una cançó, clar, tampoc m'us pot donar moltes pistes, així que direm que té una lletra molt fàcil d'entendre i que ho diu tot.
teniu clar quina era aquesta emoció? Vinga, us en donarem 5 de segons perquè jo crec que era fàcil. Ja mos podem alçar. I direm 5, 4, 3, 2, 1... S'enveja, era s'enveja o no? Vam anem a veure la pantalla que diu... Sí! Molt bé, de moment 2 de 2. Vale, important que no hem dit que seguidament surt una altra imatge i aquí on tenim els personatges ja... Bueno, és que tenim 9 emocions però les 3 de baix no es veuen. L'enveja no es veu però ja té el seu personatge. L'alegria també ja està triada, per tant, en principi cada vegada és un poquet més fàcil. Anem a per la tercera cançó. Anem a veure, vam. Bueno, ara tenim ja la tercera cançó, que és una cançó de Joan Dausà, de 2019. La cançó es diu Una altra manera de viure i tinc que dir que després d'aquesta cançó al final, quan ja hagueu mostrat les cartolines, davallaran els més petitons. Ho dic, papàs i mamàs dels més petitons, els de 5 anys, que sortiran per... Ai, mos han llevat l'escala. Doncs per aquí no, per darrere. Sortiran per darrere, vale? Sí, o els agafau aquí. Vale? Molt bé. Jo, que abraço tantes veus, que el meu batec és teu, sento terror. No entenc perquè em cremes la pell, m'arranques els cabells i em deixes sense lem. Fa un temps que et sento i no t'entenc. Jo reconeix en poc i no trobar-me al cor sota la pell. Soc jo remeno perdó i saps que és el pitjor. He estat prou bé mentre tu per dins l'espàs desfent que vol encendre els ulls, t'ofegues impotent. Fa un temps que miro i no conec,
és difícil. Però si heu escoltat el missatge, no és tan difícil. Vam, anem a veure què mos diuen. Fem la compta enrere. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mos diuen quasi tot la tristesa, però ja en veig una de rosa, la vergonya, l'enveja. Enveja? No sé. Què era? Anem a veure. Sí, la tristesa. Molt bé. Vale, ara els fills de 5 anys poden venir cap aquí. Bueno, molt bé. Després d'aquesta fantàstica operació rescat, ara seguirem amb una altra cançó que serà una mescla de dues cançons. Serà una mescla de dues cançons amb el mateix significat. No puc donar més pistes. Una cançó és dels anys 60 i la segona és una cançó dels anys 80 i aquesta vegada tindrem aquí, ja hauríem de tenir aquí tota la bandeta cap aquí. Tota la bandeta, que són uns quants, clar. La bandeta de l'escola és l'aula de conjunt instrumental, allà on juntam alumnes de diferents instruments en un format de banda de música i és la bandeta de l'escola que dirigeix la professora Ague Salas. Què falta? Una altra cadira? La duc. La duc aquell. Tu, a dirigir. Un altre faristol? Espera. Falta un faristol? Faristol, per aquí? Faristol, aquí n'hi havia. Sí. Una tapeta de gambes.
Bueno, anem a veure. Abans, si ho saben, m'ajudau? 5, 4, 3, 2, 1, 0. La majoria diuen sa por. També hi ha... hi ha un pot de varietat, però bueno, la majoria diuen sa por. Va, anem a veure si feia molta por aquestes cançons o no. Sí! Molt bé! Aquesta era que era per la pel·lícula. Vam pensar que si fèiem una cançó de por, que igual els més petits se n'anàveu correguents. Millor aquest tipus de por. Anem a la següent. Bueno, i ara tenim una altra cançó. És una cançó d'un artista que es diu Paquita, la del barrio. Ahí lo dejo. I és una cançó que xerra d'una rata. Bueno, mos puc dir el títol, que tampoc passa res, que es diu Rata de dos patas. I és un bolero d'aquells bolerazo, però és un bolero que xerra d'una rata. Està una mica... Rata inmunda, animal rastrero, escoria de la vida, adefesio mal hecho. Infrahumano, espectro del infierno, maldita sabandija, cuánto daño me has hecho. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aún siendo más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. Maldita sanguijuela, maldita cucaracha, que infectas donde picas, que hieres y que matas. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero,
aún siendo más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. ¿Me estás oyendo, inútil? Llena del infierno, cuánto te odio y te desprecio. Maldita sanguijuela, Maldita cucaracha, que infectas donde picas, que hieres y que matas. alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aún siendo más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. Bueno, crec que està bastant clar, però per si de cas anem a comprovar-ho. M'ajudeu? 5, 4, 3, 2, 1... Avam, de quin color és? Crec que és vermell. I la resposta era... Crec que aquestes senyores estan molt enfadades. Sí! La ira! Molt bé! Bueno, doncs anem a la següent cançó. Ja n'hi queden poquetes. Bueno, i ara, per aquesta cançó, i amb el vostre permís, demanaré als meus companys i companyes, als professors, que es col·loquin i sonarem aquesta pròxima peça. Aquesta cançó és una cançó del musical del Petit Príncep, que ja vam fer el 2019 i que l'hem repescada perquè mos va bé, perquè té un significat, significat que no puc dir, perquè clar, si no ho destaparia tot, i per tant, és una cançó de 2014, Manu Guix, i es diu El resultat.
Si 2 fan 5 i 7 fan 12 i 3 fan 15, si ho sumés 5 més fan 20, ara no em puc desconcentrar. 10 per 2 fan 20, més 10 fan 30, si sumen els altres 20 que ja tenia, són 50 en total. No tinc temps per riure, no tinc temps per passejar, l'única cosa que m'importa és tenir el resultat. Aquest és el sistema, no em puc descomptar, si m'equivoco hauré de tornar a començar. 500 milions d'estels per guardar el banc, si vaig sumant-los d'un any no sé què són meus i sé que ja no els perdré mai. Vigila amb la resta, sé que està tot ben cogulat i s'ha d'anar, no tindré festa, però això a mi m'és ben igual. No tinc temps per riure, no tinc temps per passejar, l'única cosa que m'importa és tenir el resultat. Aquest és el sistema, no em puc descomptar, si m'equivoco hauré de tornar a començar. I són 127 i sumo 15 i la cosa se'm complica. On estava si són 142? Me n'emporto 4 que després les restaré per 400 que falten per sumar el milió. Seran 200 d'una centena més 3.000 que reservaves per sumar-los al 874,6. No m'he deixat res, un terç de 3 i 4 quarts com a 14, ja sumant 50.000. Poso un 0, trec un 0, Ja no com aquí pel mig, aquesta xifra és massa llarga, l'hauré de partir per on anava, ara no puc despistar-me la darrera operació. Sumava més de 453. Milió per aquí, milió per allà, la cosa m'ha de quadrar. Fes-t'ho com vulguis, però jo vull penso tenir el resultat. Si vaig sumant-los mica a mica, i ara resto mica a mica, acabaré tenint un nombre incontrolat. Una galàxia, 3 galàxies a l'espai sideral. No hi ha estrella que s'escapi, passarà amb el zero. Estela amunt, estela avall, això és sospit de rebassar. Em passaré tota la vida aquí sumant. No tinc temps per riure, no tinc temps per passejar, l'única cosa que m'importa és tenir el resultat. Aquest és el sistema, no em puc desfrutar, si m'equivoco hauré de tornar a començar. No tinc temps per riure, no tinc temps per passejar, l'única cosa que m'importa és tenir el resultat. Aquest és el sistema, no em puc desfrutar, si m'equivoco hauré de tornar a començar. Bueno, anem a veure aquesta cançó tan tranquil·la quina era, vam! M'ajudau! 5! 4, 3, 2, 1... I 0. Ui, el 0, que flac, ha estat el 0. Aquí diu taronja, aquesta ansietat. No sé si estan un poc nervioses, vam, anem a veure el resultat. Mai millor dit. Yes! Sí, ansietats! Molt bé! Següent cançó! Bueno, i després d'aquesta cançó tan estressant, ara ve una cosa més tranquil·leta. Ve un clàssic del gospel que es diu Oh Happy Day. I en aquest cas, bueno, mos hem fixat molt en la pel·lícula, aquesta cançó surt a una pel·lícula, bueno, surt a moltes pel·lícules, però mos hem fixat molt en la pel·lícula Sister Act de 1993. Per tant, bueno, hasta aquí puedo leer, ja no dir res més, així que mos deix amb Oh Happy Day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. He was my sins away. Oh, happy day.
wash, when Jesus wash, when Jesus wash, He wash my sins away. Oh, happy day. Hem acabat. Bueno, aquesta tenia la seva dificultat, però si algú ha vist la pel·lícula, la primera vegada que vam fer el Happy Day, estem un poquet, no sé com ho diria, anem a veure si ells saben com estem. Avam, 5, quasi tot és rosa, aquesta vergonya. No sé si esteu un poc avergonyits. No sé, anem a veure el resultat. Avam, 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 avam. Sí, molt bé, aquesta vergonya. Següent cançó. Mos en queden molt poques. Fàcil, fàcil. Bueno, aquesta pròxima cançó, que ja és la penúltima, és la cançó d'un musical també que es diu Els Miserables, Los Miserables, Les Miserables, i és una de les cançons que surt en aquest musical i que es diu Master of the House, l'amo de la posada. I realment aquí, clar, és que tampoc mos pot dir massa cosa, però diguéssim que l'amo de la posada té una situació una mica, això, que ara ho escoltareu. Buenas, monsieur, pase y verá un paraíso en nuestra ciudad. Puede usted ir a otro local y recibir un trato fatal. Alguien como yo surge rara vez, honesto y servicial, como debe ser. Amo del mesón, dueño singular, siempre doy la mano para saludar. Tengo buen humor, yo le haré reír, todos se divierten con mi joie de vivre. No me cuesta hacer amigos, eso se me da muy bien. El precio son 50, pero siendo usted le cobro 100. Amo del mesón, dueño del corral, darme su dinero no le sepa mal. Vino por coñac, agua por café, gato dos por liebre, pero sabe que todos aman al casero, todos quieren confiar. Primero los camelos, luego no se quejan al pagar. Siempre me conviene tu cliente más. Amigo es feliz, juega su papel.
Pase, monsieur, venga al sofá, descálcese que quiere tomar. Que lleva aquí, pesa un montón, déjeme a mí, lo llevo al salón. Ya se puede oler la tarrine de foie, es hígado de buey, pero ¿qué más da? Voix de la cuisine, puedo transformar sesos de caballo en carne singular. Eso es el riñón de un vulgar ratón, pero se lo sirvo como salchichón. Los clientes bienvenidos, no tenemos suite, no fiar. Precio razonable, pero algún recargo en lo normal. Chinches valen 10, ratas valen 100. Sube un poco más, pueden lavarse bien. Meto por aquí, saco por allá. ¿Quieres cerradura? Más les costará. Si la cosa va de precios, siempre hay algo que contar. Tenga usted en cuenta que al final la cuenta aumenta cuando es hora de cobrar. Aquesta era un poc més complicada, però si qualcú ha escoltat bé la segona estrofa, deia unes coses bastant interessants. Avam, 5, 4, 3, 2, 1, 0. El teatre és bastant verd, que és esfàstic. Anem a veure si ho han endivinat o no. Jo no sé si havien estudiat a casa. Avam, sí! Esfàstic, Master of the House. Bueno, anem amb ja quasi la darrera cançó. Molt bé. Bueno, doncs ara tenim la darrera cançó. Després, no sé si voleu, podríem fer un bis. Però bueno, això si voleu, si no, no. Bueno, aquesta cançó, com us diria d'aquesta darrera cançó? Jo crec que no ho endevinareu mai. És que impossible d'endevinar. És un rock and roll, és un rock and roll simpàtic, però és que no ho endevinaríeu mai. Bé, proveu-ho. sembla gens. Que me passi això.
Esta es la canción. Esta es la canción del aburrimiento. No puedo jugar porque está lloviendo. El televisor sigue estropeado. Y aunque yo no he sido, estoy castigado. Me aburro, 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 me aburro. Tengo que inventarme algo ingenioso para que este día no sea tan soso. La imaginación hay que despertar. Vamos a cantarlo todo con la A. La barra, la barra, la barra, la barra. Me berre, me berre, me berre, me berre. Mi birri, mi birri. Con la O y con la U. Mo borro, mo borro, mo burro, mo burro. Se me va a quedar pequeño este cuarto. Si no invento algo, acabaré harto. No tengo juguetes, no tengo permiso. Mis padres me han dado el primer aviso. Me aburro. Analízala, analízala. Si estás castigado en tu habitación. Piénsalo, piénsalo. Ni móvil, ni tablet, ni ordenador. Tendrías que haberte portado mejor. Y si quieres un poco de diversión, tendrás que usar más tu imaginación. Úsala, úsala. Yo te regalo este rock and roll. Cantamos juntos esta canción. Me aburro, me arrugo, madrugo, me endrugo, me subo, me encuentro un canguro, saltamos un muro, me caigo de culo. No, he dicho, me aburro, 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 me aburro. Bueno, aquesta crec que no fa falta ni votar. Si qualcú no la sap, s'ho hauria de fer mirar. Però bueno, igualment, vinga, que votin, no? Ja podem fer 3, 2, 1... I crec que és blau, que diu s'avorriment. Crec que ho hauran fallat. No, ho han endivinat. Me aburro! Bueno, què trobau? Que han de fer un bis o no? Vale, jo crec que també, perquè és que el tenim preparat. I no? Bueno, repetirem, com un bis és una repetició d'algú que ja han fet. I sí, serà una cançó que han fet, però la farem d'una manera diferent. Ara farem So Happy Day, però amb una versió una miqueta diferent, amb més instruments que ja haurien d'estar sortint, amb els cantants, clarinetistes i trompetistes i bateristes. Molt bé, tothom damunt l'escenari.
Ara començarem, És que hem perdut un instrument. Hem perdut un al·lot, però també un instrument, però ho trobarem tot. Vinga, Daiki, que t'esperam!
Bones tardes a tothom. Primer de tot, donar l'enhorabona a aquests músics magnífics que tenim, ho heu fet superbé. I també en el públic, que diria que han endevinat tots els sentiments, que també era una prova important. No és habitual que ningú de l'Ajuntament xerri quan acabam el concert de final de curs, però aquest concert no és un concert més, no és un concert qualsevol. És un concert especial perquè és el darrer que fèiem amb en Ricard Ramisa com a director de les escoles municipals. En Ricard Ramisa fa 41 anys que és treballador municipal, treballador de l'Ajuntament de Mo, i va agafar relleu del mestre Deseado Mercadal, que va ser el precursor, l'impulsor de les escoles de música, ara escoles municipals. Tots els treballadors de l'Ajuntament són importants, els professors, tots, però és bé que hi ha projectes com les escoles municipals que al final el que s'acaben convertint és en l'ànima de qualcú que els empeny, qualcú que els impulsa, qualcú que hi creu, que els dona una personalitat, que els dona una identitat, qualcú que al final hi dedica no només les seves hores de feina, sinó també la seva vida. Per això consideràvem que avui havíem de venir aquí a l'Ajuntament, no, al teatre, per fer públicament aquest reconeixement, aquest agraïment a en Ricard per totes les hores, per tota la dedicació, per la feina que ha fet, perquè si avui tenim les escoles municipals que tenim és gràcies a la suma de tot el que han aportat tots els professors que hi ha hagut, però és també per la constància i per la implicació i la convicció que ha tingut en Ricard Ramisa. Així que moltes gràcies en nom de l'Ajuntament. Gràcies. Sí, bueno, per nosaltres és un dia molt emotiu, tots els professors. Te volem agrair que hagis confiat en tots nosaltres tant d'anys i bueno, és un final d'una etapa. Nosaltres te dèiem que mos enyoraràs. Crec que sí, un poquet sí, que mos enyoraràs. La primera mitja hora. I bueno, res, moltes gràcies i que comencis amb molta il·lusió i moltes ganes aquesta nova etapa que tu mereixes. I nosaltres te volem fer un detall igual que l'Ajuntament. Gràcies. Moltes gràcies. La veritat és que 41 anys donen per molt. És emocionant veure alguns papàs i mamàs que han vingut a dur els seus fills aquí i que quan ells tenien l'edat dels seus fills ja eren alumnes meus. És emocionant i jo ho he après moltíssim. No hauria estat possible sense el fantàstic equip que tenim, que té l'escola, de professors i professores que són un cracs, ja ho veus, i sense els fantàstics alumnes que tenim aquí, l'alumnat fantàstic que ho posa tot.
gràcies a l'Ajuntament per tota aquesta facilitat que ens dona sempre per fer totes les coses, per cuidar-me i cuidar-nos tants anys. I per suposar, gràcies a vosaltres, en el vostre suport, gràcies en el vostre suport que ens doneu sempre quan veniu i quan ens confieu als vostres fills, als vostres familiars. Algú devem estar fent bé. Gràcies de tot cor i fins sempre. Ara ens despedirem amb una cançó alegre, no? Vinga, una d'alegre. Quina era la cançó de l'Alegria? Quina era? Ui, ara ja no me'n recordam, eh? Era la de Madre Tierra.
saludo a la de tres, nos agachamos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ara, bueno, res, aquí ho deixem, acabam aquí. Gràcies per tot, sou uns cracs, tots sou uns supercracs, ho heu fet moltíssim bé. Gràcies i fins sempre.